Sisplau, posi'm 100 gramets de pernil dolç, que si es trenca és igual, que a mi m'agrada així quan estic malalt. Unes torradetes i un arròs bullit i a fer nona dins del llit. Jo em prendré totes les receptes, si les barrejo sumaré els efectes i aleshores cometré un crim contra el meu dolor. I aleshores per surt el mal vindrà l'addicció. De pernil dolç, que si es trenca és